Avui plou, porto, doncs... Això és un pluviòmetre. Em fa gràcia, les ulleres, aquest posat de gipeto. Intel·lectual Escolta'm, científic. què es fot en Tomàs Molina? Aquest no en sap res, eh? Jo vinc aquí a explicar la meva sabidoria. Ens servem per aquí. Que sí, això sí que és veritat, eh? Il·lustra'ns. Il·lustra'ns, què és això? A veure. Hem deixat el vi, ara anem amb l'aigua, escolta. Doncs explicar la manera de poder fer un pluviòmetre. Un pluviòmetre. Reciclant, per exemple, una ampolla. Un pluviòmetre és aquell instrument que serveix? Per mirar l'aigua que cau. Entesos. Sí, Per mesurar-la. per mesurar-la. Ho explico o vols que ho faci? Perquè llavors estic un ratet. No, quines confiances. Estigues a casa seva, El bricomania, allò, tenemos 2 tacos. Aquell vasco que sortia per la tele, sí que t'hi sembla. Allà. Cogemos este taco y nos hacemos una tanqueta. Que ya estuve en Israel trabajando. Pot ser una mica... No, més o menys expliquem. Amb Ja. una ampolla d'aquestes, doncs mira, pots fer doncs, un pluviòmetre com aquest, que és molt senzill. Es talla per la meitat, es talla... A veure, les ampolles aquestes per anar bé han de ser com més rectes millor. Perquè n'hi ha que fan... Aviam, un moment, perquè estàs aquí entre aquests bellugues, l'ampolla... Beguer, fes-me un favor, carinyo, és que no arribo. M'heu lligat aquí la cadira perquè no me'n vagi. Què li pots posar bé el micro? Un moment, és que no se't sentia. Aquí, Ara. aquestes coses tan maques es El tema del so... El tema del so... És que no és el meu, això. Això del tema del so... Poses aquest jersei... Però fill meu, que agafaràs un serrampió, no, aquest jersei? Agafo calor només mirar-lo. Que sí? Mira ell que fresquet ha vingut. No s'arreglarà pas, no? No, però... Clar. Està nevant a... Per sembles una castanyera, fillet. Sabem si que em filleu. Aquest jersei, per la mare de Déu. Si estàs suant la cansalada. Que me'l trec aquí. A veure, què tinc? Notícies, sí, això ho hem de... Això ho hem de dir, sí. El mal temps, bona cara, Associació Catalana d'Observadors. Si envieu un missatge preguntant qualsevol cosa per en Manel, 7729, Calaix Espai, volem la samarreta d'en Manel Got. Que és maca. I vol dir que per Osona no neva? D'alguna banda, alguna afortunat? Sí, per aquí dalt al Montseny. Anem per feina? Sí, vas amb aquest cúter rosa. Va, talli. Assenyalava el temps avui, t'ho asseguro, assenyalava el temps. Bé, doncs es talla per aquí, no? Jo ho explico només una mica, s'agafa una ampolla d'aquestes. Que no prengui mal. Només per explicar una mica. Que pensi que aquí no tenim servei d'urgències mèdiques, Això que no facin fer, que ho facin els pares. Això no ho feu a Torelló, atenció, missatge, no ho feu a Torelló perquè no hi ha urgències mèdiques, a Manlleu tampoc, ja pot continuar. S'ha de fer Vic, així. S'ha de fer Vic. Cago en Déu. S'ha de fer Vic o a Tona. A Tona que tenen un metge. Després, què es fa? Ho explico així ràpidament. S'agafa, es marca... Es veu o no es veu? Sí. Es marca, doncs, fan una regla, amb un metro, a la regla. N'hi ha qui fiquen el regle enganxat, però bé, es pot fer doncs, amb un regle i es marca doncs, cada mil·límetre, en aquest cas, cada mil·límetre seria... Ja s'aguanta ja. Cada mil·límetre seria 1 litre. Aquí tinc, doncs, per exemple, per no fer tantes ratlles, de 5, 10, 15, 20, i ens arribaria fins a 140 litres. Això serien els litres que podrien cabre aquí dintre. Quants? 140? No és que caiguin 140 litres aquí dintre, és l'equivalent. Sí. Llavors, doncs, dic, és molt fàcil, agafant l'ampolla aquesta, marcant-ho, marquem les dones, aquí per protegir una mica, quan es talla una mica i s'hi fica una mica de cinta islant enganxada, i si vols, doncs mira, el d'allò de l'ampolla, doncs li fiques de tal. I això ho enganxes amb un... Això ho fiques amb una torratxa per anar bé a fora, perquè... I la sogra, per exemple, si la deixes al balcó, això serveix també o no? Avui no esteu serios, no. I si volen més petit, doncs també es pot agafar una ampolleta d'aquestes i fer-ho amb un de més petit. Mira, és aigua del bon preu. Aviam si feu publi! Pont! Ja ho sabeu, En tot cas seria per pagar-me'n a mi, no? Això, home, clar, per ell. Perquè ens falta patrocinador pel temps, ens falta pel filòsof. Per això. S'estets amb uns morts de gana. Vull dir que és molt senzill, molt fàcil, parlant seriosament, per enganxar el pal aquest, això ho poden trobar a qualsevol ferreteria, doncs amb una mica de celo donen la volta i ja ho podeu provar. Hosti, per favor, atenció a l'audiència, concurrència que es mereix a Manel Got. És senzill i aproximat, no busqueu un exacte, i allò que us deia de les ampolles, quan més llises són, millor. Millor, perquè així no reverbera. I allò que ens havies d'explicar, que amb una bombona de butano i nitrat i d'aquelles colònies que vas estar a Euskadi, que vas aprendre a fer focs artificials i coses, no? No ens ho ensenyes avui, no? Sí, per exemple. Aquí seria perillós, no? Quin temps ens espera, Manel? Però un altre dia us en faré un altre... Sí? Home, algun invent d'aquests...
Sí, ja en parlarem. Vinga, tu manes, eh? Ens vindràs a explicar de tant en tant algun experiment, eh, Galtra? Veus? A temps, doncs, aquesta Ojo, que si setmana... ets massa llesta agafaran de càrrec de confiança, eh? Jo t'ho dic tot el que pugui ser, eh? A Berlín no, perquè ja tenen el copo. El temps, doncs, complicat aquesta setmana, la veritat. Complicat. Sí. Complicat. Nevades al Pirineu, compto com uns anys també ho deu fer, a la plana de Vic, fred. Que se sereni una mica, que de moment aquesta setmana encara estarà, tant avui com demà, encara hi haurà ruixats, aquesta pluja feble que està fent, i alternarà divendres, però una mica més, o sigui, dijous, divendres, que es calmarà una mica més, però seguiran passant pertorbacions. I fresca, esclar. Al Cabrerès també tindrem pertorbacions, que fa molt de gràcies. El Cabrerès, Lluçanès... El Cabrerès existeix, és comarca, no? Sí, Lluçanès també. Què més tenim? El Torellonès, no? Un respecte. El Manlleuès és molt important, tenen patró i tot, el Fra Bernadí. Què més tenim? La Guixa. I la Guixa. La Guixa és una república independent que des d'aquí, si us plau, demanem, just com a Andorra. Volem la república independent de la Guixa. És el Pedral.